final aprovar l'annex d'actualització de l'import que correspon al cap de gestió junta en la comissió informativa de governació, però a més també en el corresponent consell d'alcaldes i alcaldesses que s'ha de descendir el 14/6/2017, és el primer concepte que vam decidir de l'antic pla de l'antic programa d'acció comarcal. Per tant, en la base els motius per exposar i som compartit la resta de l'equip. No hi ha mala gestió econòmica, hi ha una bona gestió. Hi ha acord, hi ha... Nosaltres estem treballant contràriament amb el municipi. El Baix Ebre sí que tots dos casos ho hem anivellat.